aquesta missa, Santa Missa d'avui, és un record de tots els viallens que han lluitat. Aquesta Santa Missa d'avui és un record de tots els riudenys que al llarg de tants anys ens han anat deixant, i d'una manera especial a tots els nostres professors que han passat, veuran tot l'esforç i dedicació que van dedicar els alumnes en uns anys de postguerra tan difícils. Cal destacar la senyora doña Victòria Pagerols, que va ser la darrera professora de l'Escola de Riells de Montseny. Records i estima a què encara sentim per ella, els 25 anys que va estar amb nosaltres. Com fèiem aquella petita intervenció, recordo la teva sonrisa, la que et caracteritzava sempre i encara et caracteritza, que et pixaves de riure. I agrair les persones que han organitzat aquest contacte. Per fer aquesta trobada de records de les nostres memòries, que és el que recordem amb més carinyo, jo tenia un especial interès en poder veure de nou la Lolita, i avui tinc l'honor de conèixer juntament amb la seva filla. Dic això perquè la Lolita, quan jo els pocs dies que anava a escola estava estudiant a fora, quan venia a l'escola de la seva mare, a nosaltres ens tractava com a nens. Amb la seva simpatia i la seva sonrisa, que encara conserva, molt bé, i la resta, la família i la societat, ens tractava com a adults. Havíem de treballar com rucs. Per què? Perquè sortíem
del que sortia, que jo no me n'he donat compte fins que s'ha sigut gran. Se m'ha extraviat una foto de la sala de Can Marlet, quan, per les festes de Nadal, la Lolita ens havia organitzat un petit teatre infantil. I a mi em va posar el sobrenom d'en Saldoni. Durant una temporada vaig ser en Saldoni. La Maria Carmen del Vallier era la meva sogra, la Lourdes de Can Belluga era la meva dona, en Francisco del Pla, Déu l'hagi perdonat, era el capellà. I a mi es veu que em va veure amb cara de playboy perquè era en Saldoni. I durant una temporada li vaig ser en Saldoni. Però de tal manera que hi havia dues representacions. I la segona representació, jo era un mariner d'un barco anglès que cada port tenia una xicota. Però, sobretot, de les persones que recordo d'aquella època, de Riells, un goig de veure-vos a totes i a tots. Jo vivia a la Feixa Llarga, em dic Josep Villoles, pels que em coneixeu i els que no em coneixeu, i vam viure 9 anys amb la família, i la Lolita, de veritat, que és la persona que recordo amb més carinyo d'aquella època. Per tant, Lolita, moltíssimes gràcies. Aquesta trobada i que us estimo a tots de veritat. Us porto el cor, junt amb la mama i el meu pare. Bé. Vale.